Estem fent en aquests moments una roda de converses amb tots els partits amb representació parlamentària, explicant el nostre posicionament i demanant responsabilitat a l'hora de fer el debat en el Parlament sobre els pressupostos i sobre la llei de mesures fiscals i financeres, la que entenem com a llei d'acompanyament, per posar seny a tot el tema de les retallades. Aquest projecte de llei d'acompanyament, que és perceptiu que entri el Consell Econòmic i Social i que el Consell Econòmic i Social en faci el seu dictamen, el dictamen és consultiu, però és perceptiu que entri, el document que va entrar en el Consell Econòmic i Social no té res a veure amb el document que està en aquests moments en el Parlament. Totes les retallades que estaven damunt de la taula, aquestes no van entrar en el document que van entrar al Consell Econòmic i Social. Per tant, jo penso que cal denunciar des d'aquí un menyspreu del Govern de la Generalitat, al Consell Econòmic i Social i a les institucions democràtiques, a les institucions de participació dels agents socials. Hem convocat una manifestació de tots els treballadors i treballadores dels sectors públics, dels serveis públics en general, pel dimecres vinent a 6:15 de la tarda. La manifestació anirà des de la plaça Sant Jaume al Parlament. El dia 18 és el dia en què hi ha el debat a les esmenes a la totalitat dels pressupostos i, per tant, ens semblava important mostrar amb aquesta manifestació al carrer el nostre rebuig al que ens està passant amb tot el tema de les retallades.